Portem a aquesta aprovació doncs, alguns canvis d'aquest reglament del mercat del dilluns. Són modificacions sorgides del funcionament ordinari del mercat i que els serveis tècnics ens proposen. Unes modificacions que hem aprovat també en la comissió del mercat setmanal, formada per diferents marxants. Faig un repàs ràpid dels principals canvis. Un és que el dilluns de la setmana de festes d'altura el mercat setmanal de fruita i verdura sempre es canviarà d'ubicació perquè ens genera moltes problemàtiques en el muntatge de les barraques. Regulem o endrecem una mica tot el que és la venda de roba de segona mà. El mercat en principi marca que com a prioritat hi ha la venda de producte nou, però que en algun cas excepcional si hi ha doncs, una proposta de producte de segona mà, els condicionants amb el qual s'haurà doncs, de vendre. També incorporem l'obligació de les parades de roba de disposar d'emprovadors. Alguns ho tenien, altres no, i per tant incorporem també aquest element. Afegim també la possibilitat de que en dies de pluja intensa, de neu i de vent, els marxants puguin posar el vehicle darrere la parada, només en casos molt excepcionals, que moltes molts problemes arran de les inclemències meteorològiques. També tornem una mica, com hem fet amb l'ajuda que hem aprovat ara, de demanar tota la documentació a partir d'una declaració responsable, és a dir, el que farem és no haver de demanar cada any a tots els marxants tota la documentació, sinó que els demanem una declaració responsable conforme compleixen tots els requisits que estableix aquesta ordenança i llavors demanarem cada any a uns quants marxants doncs, la documentació. I per tant, d'aquesta manera també facilitem molt el lliurament de documentació, que és molt farragosa i que requereix molta documentació de moltes administracions diferents i d'així ho farem més senzill i continuarem, això sí, controlant els diferents marxants doncs, fent aquesta mostra. Introduïm un paràgraf en relació a les vacances i també als dies d'absència. Es permeten, els consideren absències justificades doncs, dels 15 dies lligats al matrimoni, les 12 setmanes per al naixement de fills, el tema de la cura de persones malaltes, etcètera, que tampoc hi era. Incorporem alguna, o actualitzem una mica les funcions de la centradora municipal, modifiquem també algun tema d'infraccions, no en quantitat, sinó, per exemple, el tema de la no possibilitat de donar bosses de plàstic, que com saben la legislació no ho permet, i em sembla que serien els canvis més importants. Ara farem exposició pública i a partir del moment que doncs, ja sigui l'aprovació definitiva donaríem ja i començaríem a implementar-ho. Gràcies, senyor Vaireda, per la seva explicació. Volen intervenir? Senyor Guix? Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, celebrem que hi hagi aquestes modificacions en el reglament del mercat. A més, unes modificacions que han estat fruit del consens amb els marxants i, per tant, això és molt, molt interessant i molt important. Jo penso que cal fer una reflexió sobre el mercat del Lot. És un mercat que té prestigi, que té qualitat, que es fan les coses ben fetes i, per tant, ens alegrem que això sigui així. I és un mercat que té fama a nivell de les comarques de Girona i més enllà de Catalunya, pràcticament, no? També és un mercat que diferencia molt els productors directes de productes que arriben al mercat i els que no ho són i, per tant, a més, és un mercat també que fa que és sostenible perquè el que fa és molt, és dir, el que fa és reciclatge, triatge dels residus que queden i a més totes les polítiques de sostenibilitat a l'entorn de les bosses que s'utilitzen al mercat. Per tant, penso que és una bona iniciativa i a mi ens haurem d'alegrar que aquest plenari aprovi. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Per al grup d'Esquerra vol intervenir algú? Passaríem, no? Doncs passaríem la proposta de votació d'aquesta modificació del reglament del mercat. Vots a favor? S'aprovaria, per tant, per unanimitat.